Molt bones. Avui parlem amb els seleccionadors o cos tècnic de la selecció catalana sobre aquesta temporada atípica, curiosa i rara, i els resultats de l'última competició a la qual va acudir la selecció catalana, que això va ser fa gairebé 2 anys, ara l'estiu vinent farà 2 anys, l'última competició, i arran d'això de que aquest any, com aquell qui diu, no hi ha hagut Quidditch com a tal, se us va oferir una pròrroga del vostre càrrec i vosaltres la vau acceptar. Com és? Perquè què veu dir acceptem aquesta pròrroga tot i que l'any sembla raro? Què us va portar a fer això? Vale, començo jo mateix? Vale. Bueno, pues, bueno, hola a tothom, sóc el Silver i no soy alcohòlico. Bueno, suposo que una mica el que ens va portar a acceptar la pròrroga aquesta va ser, pues, bueno, almenys per part meva, que o sigui, ja que aquest any no hi havia hagut la competició que hi havia d'haver, o sigui, aquest any hi havia d'haver la World Cup, que després es va substituir pels Continentals i al final es va haver de cancel·lar. Bueno, pues va ser com nosaltres havíem plantejat un programa de seleccionadors a 2 anys vista, des d'un principi, des del primer any que ens vam presentar, que això que consistia en un any de preparar els European Games, que els que vam anar a jugar, diguem, i plantejar-lo com ara, aquest és el primer any d'un projecte de 2 anys en el que volem muntar una selecció, un estil de joc el primer any i el segon any reforçar-lo i portar-lo a la competició més grossa que havia de ser la World Cup, ja des del punt de vista, o sigui, des de la preparació que havíem fet el primer any i tal, i bueno, al cancel·lar-se això vam dir, home, valdria la pena pues, allargar-ho i poder anar a aquesta segona competició que teníem preparada i que volíem portar a terme. Així que, bueno, això era una mica el voler acabar del tot el projecte pel qual ens havíem presentat des d'un principi. No sé si Xema vols afegir-ne alguna cosa. No gaire afegir, l'únic que voldria afegir és dir que com que el primer any, estic totalment d'acord, i el primer any tot va funcionar tan bé que per mi era impensable dir no, ja està. Vull dir, això jo ho vull acabar, va començar molt bé i vull acabar aquesta experiència dient perfecte, aquí hem tingut tot el que volíem. Així doncs, el cos tècnic continua amb la motivació del primer any, amb les ganes de quan va agafar les regnes de la selecció. Sí, sí, estem molt motivats. Sempre hi ha moments quan es publica informació sobre, sobre el torneig o qualsevol moment que la motivació puja i ens animem i comencem, vinga, sí, aquí, això, allà. Sempre hi ha moments de més motivació, però en general jo crec que tots estem molt contents. Crec que no només el cos tècnic, sinó tota la comunitat. Tothom amb qui hem parlat l'experiència va ser molt positiva i tenen una motivació que és molt bonica de veure en la gent de dir, ostres, tinc ganes de que torni a passar, tinc ganes de tornar a estar en aquesta mateixa sintonia i el cos tècnic per davant de tothom estem molt motivats. Sí, a veure, és això, òbviament hi ha ratos perquè al final doncs, portem l'any que portem i al final doncs, en aquest any no hem fet gaire cosa com a cos tècnic, però perquè tampoc s'ha pogut, no? Vull dir, ningú ha pogut fer gran cosa, especialment en el món del Quidditch. O sigui que, bueno, sí, vull dir, la motivació hi és, el que passa és que ara mateix estem molt en pausa, però sí, vull dir, tots tenim ganes de que a la mínima que es puguin fer bé les coses i tornin a sortir les competicions a nivell europeu, a nivell mundial, pues muntar una bona selecció i continuar amb el projecte que teníem perquè estava funcionant molt bé. Mhm. El... Quan vau presentar el projecte, el primer any, el seleccionador era en Pol, en Pau, uh, i us presentàveu al Pau, tu Pau Silver, en Xema i en Marc. Continua tot el cos tècnic implicat, hi ha hagut baixes, s'ha reestructurat una mica com funciona la selecció, perquè ara mateix, per exemple, aquest últim any et vas presentar tu, Silver. Sí, bueno, a veure, realment, a veure, des d'un principi nosaltres hem treballat molt com a un cos tècnic
en plan que tots tenim el mateix paper, entre cometes, vull dir, sí que ens vam repartir una mica rols, sobretot a nivell per muntar la candidatura, per presentar-nos de portes en fora, però al final nosaltres funcionem molt com un equip, en el sentit de que tots prenem les decisions i que les reunions són totes amb tothom i tal. Al principi, doncs, si li vam posar un nom també bueno, primera perquè el Pau no havia sigut mai, o sigui, tots els altres ja havíem sigut prèviament seleccionadors i el Pau no havia sigut mai, així que li vam donar el càrrec amb ell. Ara l'últim any, bueno, vull dir, després de la pròrroga, tècnicament m'hi vaig presentar jo, però perquè em van agafar a mi, em veu agafar a mi per banda els de l'AQC i ja està, però vull dir que una mica això, sí, seguim tenint els mateixos papers i tampoc hem tingut mai problemes a l'hora de treballar d'aquesta manera entre nosaltres, així que seguirem igual. Sí, totalment. Molt bé, molt bé. Com ja heu dit abans, el primer any de selecció va ser un bon any. Què és el que us va agradar d'aquell any? Hi va haver alguna cosa que no us va agradar? Hi va haver alguna cosa que es podria millorar? Home, sempre hi ha coses a millorar, però jo crec que l'experiència d'aquell any, la motivació que la gent tenia, la implicació que tota la comunitat tenia, ja no parlo només de jugadors, sinó tota la comunitat catalana que estava a Bamberg i el suport que teníem des de casa, jo crec que tothom ho va disfrutar moltíssim. Per sobre de tot, aquest és un esport que venim a gaudir, venim a passar-ho bé, i crec que el més important és que ho vam passar molt bé. Tothom, des del primer a l'últim, la gent que estava a dins i fora del camp, l'ambient va ser molt bo per mi. Això és el que m'enduc com a prioritari, que l'ambient va ser perfecte i la gent va fer el que havia de fer, s'havia gastat els diners per anar a un torneig en el qual volia passar-s'ho bé, volia jugar a Quidditch i vam tenir de tot en molt bon nivell. I, òbviament, sempre hi ha coses a millorar i podríem parlar, per exemple, de partits com el d'Àustria, de dir, ostres, doncs potser l'hauríem pogut enfrontar una mica diferent, potser no vam saber adaptar-nos estratègicament. Sí, són coses a millorar, però no són coses que ens facin mal, perquè crec que vam fer tot el que volíem fer i que ho vam fer bé. Sí, sincerament, a més, primer això, l'ambient que es va crear, i no només amb els jugadors, sinó en general en tots els entrenaments de selecció que vam fer abans i després del torneig, de fet, van ser molt guais, l'ambient estava molt bé, la gent venia motivada, ens ho passàvem bé, vull dir, es notava que la comunitat catalana s'havia tornat a reunir una mica i a fer bueno, aquesta comunitat que podem fer nosaltres, ja que som una NGB molt petita. I a part, a nivell de joc, nosaltres vam quedar bastant contents. Sí que és veritat que va haver un parell de partits que d'això, però jo que sé, també partits, igual que el partit d'Àustria va ser una mica més així, partits com el d'Itàlia o el d'Espanya crec que estarem d'acord que estem molt contents de com van sortir i de que Catalunya va treballar molt bé sobre les nostres possibilitats o sobre el rànquing que se'ns posava una mica. Crec que vam deixar molt bon paper a nivell de joc també, o sigui que supercontents, vull dir, per això mateix també tenim ganes de seguir, de tornar-hi. De fet, en aquesta competició a Bamberg, si no recordo malament, a part dels 4 membres del cos tècnic de la selecció, hi havia fins a 5 membres d'estaf que no eren pròpiament del cos tècnic. I realment no sé si és una cosa que veu agrair o veu trobar a faltar encara més gent d'ajuda? Sí, moltíssim. A veure, òbviament, més gent millor, però, hòstia, 5 persones que ja es paguin un viatge de la seva butxaca per venir i no jugar, a mi ja em sembla increïble. I moltíssimes gràcies a tots ells i elles per venir. I òbviament és això, vull dir, és el que nosaltres des d'un principi ja havíem plantejat una mica, que la selecció catalana no eren només 17 o 21 persones que anaven a jugar un torneig, sinó que la selecció catalana som tots, vull dir, al final és això, per més que et seleccionin o no vol dir que no participis en la selecció, vinguis en un entreno, estàs ajudant a que els jugadors que sí que han de jugar entrenin millor, vinguis a portar-nos aigües al camp, estàs ajudant un muntó, vull dir, qualsevol cosa és contribuir a la selecció catalana i al final el que volíem crear era una mica aquest esperit de donar ànims a la selecció, estiguis on estiguis i facis el que facis i estiguis a Bamberg o no, i això, al final que tothom és part d'un projecte en comú.
Sí, crec que aquestes 4 o 5 persones van representar molt bé tota la comunitat catalana respecte a la selecció que estava jugant. Crec que el seu suport va ser essencial, sobretot pels partits més ajustats. Crec que van marcar la diferència entre haver d'estar jugant, sortir del camp i enfocar-te i tenir aquestes persones que t'animen, tenir aquestes persones que t'ajuden i et fan treure del cap tot el que no sigui el joc. Crec que ens va donar aquest marge de victòria en partits com el d'Itàlia o Espanya, que van ser tan ajustats. Parlant de partits ajustats i abans, per exemple, Xema, parlaves que, per exemple, a Àustria ens hauríem pogut adaptar a l'estil de joc i tal. Vosaltres, quin és l'estil de joc que dieu, jo m'agradaria que la selecció jugués així? Que mires un partit i dius, és que els vull veure jugar així. Jo personalment, clar, aquí és un detall que costa molt de definir, sobretot perquè al final és un esport que va canviant dia rere dia i el que pensis un any et canvia molt l'any següent. És un esport molt jove que està madurant de pressa. A mi personalment m'agrada un joc molt mòbil, un joc molt, molt ràpid, capaç de desorganitzar el rival mentre tu et mantens organitzat. I personalment m'agrada sobretot en defensa un joc molt, molt dur, legal però dur, de contacte, de dir per aquí no passes. Llavors, per mi, aquesta combinació de xoc físic en defensa i capacitat mòbil en atac és la combinació que més m'agrada. Sí, jo una mica vaig pel mateix camí. El que buscàvem des d'un principi crec que sobretot a nivell de caçadors, òbviament tot són perfils, i tots els perfils són útils i no és només busquem aquest tipus de caçadors, perquè vull dir, al final busques una mica tot, necessites gent forta, necessites gent ràpida, necessites gent amb cap, necessites de tot, però sobretot a nivell de caçadors es busca un atac molt tàctic, i una defensa física i dura i ben feta, i beaters, es necessiten beaters molt mòbils. Crec que busquem tots en general un joc molt actiu, de molt moviment, tant de caçadors com de beaters. I això, un joc ràpid i tàctic que tothom sàpiga col·locar-se molt bé, sàpiga moure, sàpiga estar on toca, i sí, és una mica el que ha dit el Xema. I parlant d'això dels perfils, quan mireu llavors ja el Quidditch català, veieu els perfils que necessiteu per aquest estil de joc o adapteu l'estil de joc un cop heu vist els perfils? És a dir, us centreu més en buscar les persones ideals o veieu persones amb potencial i adapteu la idea que teníeu d'entrada? A veure, jo crec que va una mica per una mica de cada, perquè l'ideal a l'hora de muntar una selecció, que la diferència bàsica entre un equip i una selecció és que a l'equip tu tens els jugadors que tens i has de muntar el teu estil de joc. La selecció tens molt més ventall de jugadors on triar, l'ideal i el que vam plantejar des d'un principi és muntar un estil de joc i buscar gent per aquest estil de joc. Òbviament, les possibilitats no són il·limitades i no arribarem mai ningú a l'ideal que busquem, perquè, bueno, perquè no, però vull dir, òbviament és això, tu muntes el teu estil de joc, llavors busques les persones i si t'has d'adaptar una mica, t'adaptes una mica. Però sí, el plantejament inicial era muntar un estil de joc que a nosaltres ens agradi i buscar gent per aquest estil. Crec que una mica a nivell de, això, de perfils, quan mirem a la gent, bàsicament el que es mira és rendiment al camp general, vull dir, òbviament volem gent que rendeixi bé al camp. Això passa per, sobretot per part meva, tenir molt cap, vull dir, entendre bé les tàctiques, veure que saps on ets quan toca, que tens aquesta xispa dinàmica de dir vale, em toca estar allà, estic allà en un moment, o que saps que ja veus que saben on han de ser en tot moment, i intentar educar aquestes coses també al final quan... una de les coses que, o sigui, a mi com m'agrada més entrenar, en plan fer entendre a la gent com ha de fer aquestes coses a base d'errors, vull dir, al final el que mola és t'equivoques, et trec del camp, t'explico, mira, en aquest cas potser hagués estat millor fer això o fer això altre, o mira, tenies moltes més possibilitats aquí, podies haver fet això, podies haver fet allò, podies haver fet això altre. Si és gent que ho entén ràpid i que veus que fa el clic i a la següent ja t'ho fa, això és meravellós, vull dir, o sigui, una de les coses que a mi més em tira dels jugadors que fan aquestes coses és això, és aquest clic de dir vale, ja està, he fet una cagada, ho entenc perfectament i a la següent t'ho arreglo. I
i al final és perfils físics es busca de tot, perquè és això, vull dir, es necessita gent que corri, però també es necessita gent que plaqui, i es necessita gent alta i es necessita gent baixa, i vull dir, al final és això. I una altra de les coses que sí que es busca molt és l'actitud, vull dir, per més bo que siguis al camp, si no portes un bon ambient d'equip o de joc, o sí, que tampoc ens hi hem trobat, vull dir, però òbviament el que es busca sobretot és que la selecció catalana s'avingui bé, que els jugadors s'entenguin bé entre ells al camp, perquè crec que una de les coses que vam fer molt bé a Bamberg és organitzar grups de jugadors al camp que s'entenien bé entre ells i que veies dinàmiques, vull dir que quan tiraves tota una alineació, canviaves a tota una alineació diferent, aquestes alineacions se venien bé entre elles i això es notava i podies canviar d'estil de joc a mig partit perquè havies ficat una alineació completament diferent, que entre ells també s'entenien bé però que jugaven d'una manera diferent i això també mola, gent que s'avingui bé al camp i que juguin bé entre ells, es nota molt, es nota moltíssim. Sí, jo no tinc gaire a afegir, la resposta ha estat molt completa. Potser dir que fins i tot a vegades sona absurd dir quins perfils busqueu, és que a vegades per una mateixa posició volem diferents perfils. Per mateixa posició volem tenir l'opció de dir, mira, posem aquesta persona que és més lenta, més forta, sabem que tindrà un contacte més dur i aturarà més aquest equip que va amb duresa. Potser necessitem algú que sigui més ràpid contra un altre equip. Llavors, a vegades per la mateixa posició necessitem tenir diverses opcions. Per tant, és molt complicat de dir quins perfils busqueu i quins agafeu. Bueno, busquem una mica de tot per saber adaptar-nos i saber respondre a totes les necessitats i llavors també mirar què tenim i mirar com ho podem aprofitar. Perfecte. Sobre això dels perfils, llavors entenc que en qualsevol posició busqueu tota una varietat de perfils o hi ha perfils que els encasilleu més en, per exemple, en Keeper, sí que busquem diferents perfils, però busquem un grup concret de perfils. És a dir, teniu un perfil que preferiu tenir-lo en alguna posició? A veure, sempre hi ha certes tendències. Per exemple, creiem que el keeper, el paper organitzatiu que ha de tenir el camp és molt important i això a vegades pren més rellevància que potser la fisicalitat o certes qualitats tècniques del keeper. Ja tenim alguns guardians a la selecció catalana amb un perfil bastant diferenciat, però alhora tots estan sabent organitzar molt bé l'equip al camp i saber encarregar-se de que tothom estigui en la seva posició i estigui fent la seva feina. I, per exemple, aquest és un cas en què hi ha un viatge important cap a la comunicació, cap a persones que saben comunicar-se molt bé, que són clars i que mantenen el cap fred, mentre que en una altra posició potser podem ballar una miqueta més en quant a persones que no tinguin el cap tan fred, però com que responen davant d'aquest keeper, això està una mica solucionat. Però jo diria que en general sempre busquem bastanta flexibilitat. Sí, i per la resta de posicions passa una mica pel mateix. Al final tens una mica una prioritat, però dintre d'aquesta prioritat busques ser flexible. El keeper necessita organitzar, els caçadors necessiten molta part física perquè al final és on hi ha més contacte i és on hi ha més moviment en general. Els beaters els necessitem àgils i que no es cansin ràpid perquè cada cop més en general el joc de beaters s'està tornant més ràpid i més dinàmic i els beaters estàtics han desaparegut del mapa, qual no vol dir que els beaters hagin de ser tots molt ràpids específicament, però sí que es necessiten beaters dinàmics i amb resistència. I els buscadors, per exemple, els buscadors sí que és una cosa una mica més relativa, perquè també hi ha molts tipus de snitch, però jo crec que el punt que més busquem dels buscadors és que siguin algo utilities, o sigui, és en plan que puguin fer altres coses, bàsicament per un tema de... Òbviament, si hi hagués un buscador que sobresurt moltíssim i que et fa específicament de buscador pelante, però el que vam plantejar amb la selecció, que això és un tema de roster ja, que vam anar amb el roster de 17, eren al final? Crec que sí. 16 o 17? 17. Quan vam plantejar Bamberg vam anar amb 17 precisament perquè volíem plantejar un joc que fos la gent... a veure, com ho explico bé això? Volíem anar amb la gent justa i necessària
per trobar un equilibri entre que tothom tingui minuts de joc, perquè al final creiem que 21 persones són moltíssimes per intentar repartir minuts de joc per tothom, perquè tampoc ens volíem preocupar d'haver de repartir temps entre la gent, més que de tenir la gent que volíem en cada moment al camp. I, òbviament, necessites recanvis perquè sí, perquè et canses, però sí que volíem portar això, únicament la gent que creiéssim realment preparada i a nivell de la selecció, però alhora no volíem portar gent de sobres ni de menys. Crec que vam arribar a aquest equilibri i el fet de tenir gent que faci únicament de buscador també implica que no jugaran els primers, bueno, la gran majoria del partit i això, no volíem portar gent de més, per dir-ho d'alguna manera, i teníem la gent d'estaf que teníem, vull dir, al final pots venir amb la selecció sense haver de jugar i sense haver-nos d'estar preocupant de més coses, així que sí, això és el que volíem fer, bàsicament. Per això dic que els buscadors mola que puguin fer altres posicions per tenir-los dintre d'aquest roster més reduït i que puguin jugar més part del partit. Sobre la selecció de jugadors, teniu ideat alguna forma de seguiment de com evoluciona un jugador una temporada? Teniu pensat algun mètode de selecció concret? Bueno, crec que hi ha el que vam fer una mica per Bamberg, que ens va funcionar molt bé, que és, òbviament, muntar entrenos de selecció, sigui juntament amb les jornades de lliga, que això ho vam fer alguna vegada, que va funcionar bé perquè entenem que la gent al final desplaçar-se costa i és difícil trobar dates on tothom pugui, així que aprofitar molt bé les trobades que ja estan organitzades per l'AQC, siguin jornades de lliga, sigui la Copa Catalana, sigui el que es vulgui fer, siguin amistosos que organitzen els equips, és igual, en general, trobades que ja estan organitzades, les aprofitem almenys per mirar els jugadors, això segur, i per estar molt pendents de tots els partits que juguin, per veure la gent nova, per veure la gent que ja hi era, en quin punt està, etc. I si podem muntar alguna cosa d'entrenament de CL allà mateix, doncs fer-ho. A part d'això, bueno, per Bamberg ja ho vaig estar fent, que era anar als entrenos de diferents equips sempre que podia per anar a veure com entrenava aquell equip en concret, tots els jugadors que pogués d'aquell equip. Ara que el Xema també està per aquí, doncs, també, vull dir, el Pau mirava, el Pau ens ajudava sobretot amb els Grims, jo em movia pels Vox i Eagles i Terrassa i tal, i llavors, doncs, ara que el Xema està per aquí segurament també ens anirem movent, òbviament quan es pugui tornar, però bueno això ja se sobreentén. A més, crec que una de les avantatges de ser un cos tècnic de 4 persones és que, primer, al final entre 4 coneixem molt més els jugadors que una única persona. Estàvem distribuïts geogràficament. Per Bamberg teníem diverses persones que estaven fora d'Espanya. Per tant, també anava bé tenir persones properes. Quan xerràvem sempre comentàvem doncs mira, jo aquesta persona l'he vist com ha progressat en l'últim temps, té un molt potencial, si treballem una miqueta en aquest aspecte, coses així, i llavors jo crec que el fet de ser 4 persones on cadascú coneixia diferents sectors de la comunitat de Quidditch ens va donar una gran avantatge que una persona sola és difícil que pogués simplement veure en un entrenament. Fèiem el seguiment d'entrenaments, però a més tenim el coneixement aquest distribuït que ens va ajudar moltíssim. Sí, és veritat, tu ja estaves a Regne Unit i ens ajudaves amb tots els jugadors que en aquell moment també vivien uns quants jugadors catalans allà, o sigui que era tot un plus. 4, si no m'equivoco. I sí, això, en general, moure'ns també, tant el Pau com el Marc són molt de, vull dir, són molt de mirar-se molts vídeos i molts partits de tornejos d'allà. Jo això, per exemple, és una que no faig personalment, però que ells sí, així que també ajuden molt en jugadors que no estan per aquí, o en general per veure més les estratègies al nivell de joc d'altres països, etc. Vull dir que sí, és una mica entre tots complementar-nos i discutir com estan les coses i al final cadascú coneix millor una part de la comunitat. I amb aquest coneixement compartit és com ens dediquem a veure qui sí, qui no, seleccionar, etc. Perfecte. Parlàveu de quan es pugui tornar a entrenar. Quan es pugui tornar a entrenar vol dir quan la tempesta hagi passat del tot? Teniu pensat
alguna forma, amb mesures de seguretat sanitàries, potser encara no ha passat del tot, però hi ha certes recomanacions, ja podem començar a entrenar. Heu parlat del tema? Bé, no ho hem parlat entre nosaltres del cos tècnic específicament, però crec que tots estem una mica en el mateix punt. Si no, ara tu, Xema, em corregeixes, però vull dir, el punt clau per nosaltres crec que serà en el moment que es digui hi ha un torneig per anar. Això la primera, perquè òbviament, vull dir, la selecció catalana ara mateix és un risc més que res pel nivell de gent que som, perquè no és el mateix muntar un entrenament en un equip on us podeu trobar 6 persones, que ara mateix si és el límit, doncs, bueno, es pot fer alguna de físic, es pot tocar una mica de pilota sense contacte, etc. Però clar, vull dir, un entrenament de selecció hauria de ser molt més multitudinari perquè servís d'alguna cosa realment, perquè només el cos tècnic ja som 4, vull dir que realment no té sentit pensar en entrenaments de selecció on no es pugui fer més. Llavors, crec que de moment serà anar veient com evoluciona la cosa, esperar a veure això, si realment diuen hi haurà European Games o no, hagi passat la tempesta del tot o no, si es pot fer d'una forma més segura i decent, òbviament el que primer ens preocuparà serà la salut dels jugadors. No volem posar en perill a ningú estúpidament per dir, hòstia, doncs ara hi haurà europeus al juny, comencem a entrenar ja al gener. Bueno, potser no cal, saps? Vull dir, si la selecció ha d'anar menys preparada però no hem de perdre jugadors pel camí, millor també, saps? No volem anar amb presses i que passi res. I una mica és això, bueno, esperar a veure com evoluciona la situació, una mica com tothom. Si arriba un punt on es poguessin fer entrenaments amb més gent i d'una forma segura, ho intentaríem tirar endavant, probablement. Però bueno, ara mateix és inviable, així que, bueno, esperarem una mica. En aquest sentit, la selecció catalana va, diguem-ne, un pas endarrere dels equips. Els equips són els que tenen ara mateix més control sobre les persones que formen el seu equip, les condicions en les que poden entrenar o no. Llavors, els equips estan definint, com vam veure fa poc, quins entrenaments poden o no poden fer, com ho faran, i llavors la selecció catalana estem un pas endarrere, veient. No a títol de selecció, però a títol individual sí que estem intentant treballar perquè la gent es mantingui en forma, intentar mantenir aquest ambient i aquesta motivació de dir, ei, aguantem, anem fent una mica de físic. Doncs mira, si no podem fer contacte, això, fem una mica de toc de pilota, xerrem. Diversos equips ja hem vist que estan pensant estratègicament com aprofitar aquest temps per treballar els aspectes tàctics i estratègics amb el seu equip. Coses així ens semblen fantàstiques i estem intentant que es faci el màxim possible, i en quan tinguem el vistiplau, en quan tinguem les condicions, la selecció estarà preparada per dir tots junts, treballem junts pel torneig que sigui o pel que vingui. Ara que parlàveu del possible torneig que hi hagi, que de moment no està confirmat que hi hagi torneig de seleccions aquesta pròxima temporada, us preocupa que en cas d'haver-n'hi sembla ser que s'intentarà aprofitar el que hi hagi de temporada ara? És a dir, normalment la temporada s'acabava a finals de juny, juliol, i ara sembla, perquè la gent té ganes de jugar, que en cas de que es pugui començar a jugar tothom voldrà organitzar competicions. És a dir, us preocupa que hi hagi una saturació de competicions la qual faci que menys gent es plantegi participar a la competició de la selecció? A veure, sempre hi ha una mica de preocupació de com aniran les coses, no dic que no. Jo no crec que ens preocupi excessivament, crec que tots serem bastant lògics i entendrem de que el temps serà mínim i que tothom voldrà fer els seus propis tornejos i tenir els seus partits i tot això es pot entendre perfectament. Per sort, per nosaltres, els nostres tornejos que tenim més en compte i que més ens importen són els que organitzen l'Associació Europea, i per tant creiem que tenim l'avantatge de que és l'organització màxima aquí a Europa i cap equip o cap NGB intentarà socavar aquests tornejos. Per tant, la nostra prioritat està una miqueta assegurada de que si Quidditch Europe diu mira, es farà aquest torneig a tal lloc, tal dia, sabem que serà una prioritat més alta.
Per tant, no crec que ens preocupi gaire que pugui solapar-se amb un torneig minoritari o algun partit amistós o alguna cosa així, perquè crec que tots els jugadors entendran les prioritats, en certa manera, organitzatives. Sí, i encara que o se solapi o no, encara que hi hagi molts tornejos i dius, vale, és que he hagut d'anar a tants tornejos i ara no tinc diners per pagar-me el viatge. A veure, també a Europa no crec que s'organitzin les coses molt d'un dia per l'altre, perquè al final organitzar un torneig d'aquests porta moltíssima feina i si es farà amb temps i estarà avisat i podrem, bueno, espero poder avisar a tota la gent de Catalunya amb el temps possible perquè s'ho puguin plantejar a tothom també. I volia dir una altra cosa. Sí, això, que no, que al final també hi ha la cosa aquesta bueno, la gent també també al final anem a saber aprofitar aquestes ocasions. És a dir, que encara que hi hagi molts tornejos, de fet, jo crec que nosaltres també té un punt que ens beneficia perquè, bueno, com et deia abans, que el que volem fer sobretot és aprofitar altres coses que s'organitzin per anar a veure jugadors, per intentar empantar la gent a que millori, a que arregli coses, a que, bueno, en general, a veure com està el nivell de joc, pues, el fet de que s'organitzin tornejos per nosaltres, de fet, crec que seria una mica un plus, perquè podríem aprofitar per això, per anar a veure com estan els equips, per veure com està en general la tàctica de joc, en quina forma està la gent, etc etc. Vull dir que si hi ha tornejos, encara que hi pugui haver sobresaturació de tornejos, nosaltres ho aprofitarem. Encara que no puguem... Si això vol dir que no podem organitzar tants entrenaments de CL perquè hi ha les dates molt ocupades per altres coses, bueno, doncs anirem a aquestes altres coses i intentarem fer el que faríem a l'entreno doncs allà. Perfecte. Moltes gràcies per estar aquí. I esperem que d'aquí poc tant la selecció com equips i competicions puguin reemprendre el Quidditch. Molt bé, merci. Sí, a veure, nosaltres també estem una mica a veure si podem tornar d'una vegada, aviam si... Bueno, a veure quan passa tot això. Sí. Moltes gràcies a vosaltres i això, esperem que aviat ens puguem trobar al camp. Moltes gràcies. Adeu! Adéu. Adéu.